Bueno, doncs dia 21, dia dels músics, molta emoció. Molta emoció, comencem la nostra festa una vegada més, un any més, el temps ens va acompanyar molt, les prediccions són molt bones i a disfrutar les festes dels alcoians visitants d'unes festes molt boniques. És molt pront per definir una valoració, però com ha anat la glòria infantil que s'ha traslladat a... Bueno, no voldríem que es tornara a produir, la glòria infantil té la seva fetge, però bueno, dins de lo que ens va passar el diumenge, pues, ha sigut un èxit de públic, els xiquets es mereixien que fèrem la glòria infantil, tenien molta il·lusió i l'han pogut encaixar avui dia els músics, meravellós i estupendo. Avui dia els músics, Paco Amaya demana molt protagonisme, li has donat algun consell? No, pensa que Paco no necessita ningú consell, a més ha sigut un acert que dirigís que enguany l'himne, enguany es celebra el 25 aniversari de la posta en marxa de l'orgue de l'Església de Sant Jordi, ell té molt que veure en que l'orgue continue viu, que no siga un instrument que estigui mort, que continue viu, i pensa que s'ho mereixia com a músic, com a alcoià i per supost per tot el que ha fet per la música del coll i de l'orgue de l'Església de Sant Jordi. Pues a passar bona. Igualment, gràcies a vosaltres.